que conta com seria la vida estant enferma des de xicoteta, des que va néixer. Una xiqueta que té problemes i vol ser com tots. Jo vaig llegir, un que m'agrada molt és Em depiles, val? És que m'agrada molt perquè és un capítol que és molt xulo, la veritat, i me dona molta gràcia. És molt real i t'explica com pot ser una vida estant enferma i no siguent la vida perfecta. El que més m'ha agradat ha sigut que ella tenia un rinyó que no anava bé i la seva mare li va donar un dels dos que ella tenia i li va salvar la vida. Doncs el capítol que més m'ha agradat es diu Wicom Mòbil, perquè m'estic identificat en ell. El que a mi més m'agradava va ser el capítol que jo vaig llegir perquè estàvem de vacances i la xiqueta no sabia pujar escales i va aprendre i va intentar superar-se ella mateixa i ho va aconseguir. La xiqueta dona molta gràcia perquè els seus problemes els conta molt d'humor i la veritat és que a mi m'ha agradat molt tots els capítols perquè eren molt divertits i el que m'agrada de Carmen és que sempre treu la part positiva de les coses. El capítol de la diàlisi pense que és el que més explica com té que prendre-se les coses i m'ha paregut molt divertit. El que més m'agrada és quan és de casa perquè, per exemple, una persona la mira i ella, en veu de dir com tu que mires o alguna cosa així, li diu «Hola, com estàs?» Doncs la part que més m'ha agradat és la que jo he llegit perquè explica que és hipotònica i les coses, els problemes que té l'hipotonia i la part en la que li falta un rinyó i la seva mare té el valor de donar-se. M'agrada molt, és molt divertit i m'agrada molt com conta les coses. M'ha agradat la de que quan la mare li rinya a la xiqueta perquè està veient vídeos graciosos i que no són molt per a ella. He aprengut d'este llibre que una xiqueta amb problemes pot fer de tot. Estimar més a la família. El que jo he après d'aquest llibre és que perquè te costa més fer les coses que els altres se li donen molt bé, tu no tens que sentir-te diferent. Lo difícil que és la vida quan tens algun problema. Que no n'hi ha que rendir-se i que per molt que tingues problemes sempre n'hi ha que seguir endavant. Per molt diferents que siguem, tots som humans. En vegada d'estar trista per l'enfermetat, n'hi ha que continuar endavant i que n'hi ha que ser forta. Les persones amb discapacitats són persones igual que nosaltres, són les que tenen un diferent ritme. No té que donar pena perquè Carme és una xiqueta que s'esforça i aconsegueix tot allò que vol. Per a que tinguis un problema tens que buscar la forma de fer la teva vida més igual que la tenies abans. M'agradaria recomanar el llibre a la meva família. Se'l recomanaria al meu cosí, perquè jo crec que li interessaria molt, perquè ell no està acostumbrat tampoc a llegir aquests tipus de llibres. Este llibre se recomana a ma mare perquè fuma, no sap apreciar el que tenim. Veritat que